¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandhi habilita recs d'emergència per a salvar arbres en espais públics que estan sofrint la sequera. Un tatuador lluitarà en Gandia per trencar un rècord Guinness. Les altes temperatures i la sequera estan passant factura pel que fa al medi ambient, agricultura i també diferents sectors. Però més enllà d'aquestes variables, avui ja tenim una qüestió que moltes vegades passa desapercebuda, perquè creiem que està de sobre atesa, i a vegades no és així. Parlem dels parcs i jardins, que estan patint esta carestia d'aigua. Avui donem compte de quina és la radiografia de la situació municipal dels parcs i jardins. Així doncs, el Departament de Medi Ambient de Gandia ha iniciat a les nits una acció de rec d'emergència en alguns espais de la ciutat per a salvar arbres als quals se s'havia retirat el rec per degoteig, en tenir ja molts anys i estar consolidats. Es tracta de recs d'una durada de 8 hores i que compten amb un sistema que es pot traslladar a altres espais de la ciutat quan es requereix. D'igual forma, amb mànegues i a mà, també s'està regant amb cubes algunes zones que presentaven problemes per falta d'aigua, com ha indicat la titular de l'àrea, la nacionalista Alicia Izquierdo. I és que no debades estem davant la pitjor sequera en 70 anys en la Comunitat Valenciana. Nosaltres el dilluns vam ficar en marxa, vam iniciar una campanya d'emergència, una campanya de xoc directament per pal·liar els efectes d'esta sequera, i les accions que estem realitzant és, primera, s'està revisant tot el degoteig de totes les zones de parcs i jardins de la ciutat, perquè és de veres que moltes vegades algunes gomes es trenquen. També és cert que de vegades els cotxes aparcant mal, pujant dalt de la vorera, xafen alguna goma. Escolta, les gomes se poden trencar i se poden soltar, però és cert que s'ha de revisar perquè havíem detectat algunes zones que no s'estaven regant. Altres zones, és cert que els arbres quan es consoliden, parlem d'un arbre consolidat a un arbre adult, és a dir, quan es planta se sol ficar la goma del degoteig, però quan l'arbre se fa gran s'eliminen aixes gomes perquè l'arbre ja aguanta i podríem dir-ne que amb la mateixa pluja ja va sobrevivint, però és que no plou. Aleshores estem fent un sistema de rec d'emergència per degoteig. Gandia es converteix en l'escenari d'un possible rècord. El protagonista de que això puga succeir és el tatuador gandienc Ivan Morant, que ha d'intentar aconseguir la sessió de tatuatge més llarga de la història. La intenció és estar més de 2 dies i mig tatuant sense parar, ja que es pretén assolir les 62 hores en total dedicat en exclusiva a aquest treball, per superar l'actual rècord que se situa en 61 hores i 37 minuts. La iniciativa, que naixia com una broma amb un amic que volia posar-se a les mans del tatuador abans de que se n'anara a viure als Estats Units, s'ha acabat convertint en una realitat. Pues realmente no se me pasó mucha cosa, fue toda una broma que hice con el cliente, estábamos ahí hablando un poco de a ver en cuánto tiempo podíamos hacer su espalda y por falta de tiempo decidimos hacerla toda seguida y bueno, ya fue una rueda, surgió lo del récord y demás, informándonos un poco. I aquí estem, pues intentant batir un rècord. Després de visitar el seu estudi Prodigy situat al districte de Roig de Corella, Morant, expert en tècnica realista, ha reconegut que està nerviós i que té moltes ganes de seguir endavant amb el repte. Xeraco vivia ahir un incendi com a colofó de la nit. Entorn de les 12:30 de la nit es llançava un castell de focs d'artifici en el context de les festes patronals. Pel que sembla, les restes d'este material pirotècnic va ser el detonant del foc que s'iniciava en un descampat adjacent al polígon de Xeraco, prop del carrer Marjals. Ràpidament van actuar fins a 2 camions de bombers per extingir l'incendi. També van intervindre agents de la policia local de Xeraco i la Guàrdia Civil, que es van encarregar del dispositiu de seguretat durant l'actuació. Es va produir un important embossament de vehicles que durant diversos minuts no van poder circular amb normalitat per la zona. Una vegada el foc apagat, Xeraco va continuar amb la festa. Poc més de 4 mesos han passat des que deixara el càrrec de president de la Federació de Falles de Gandia, després de 9 anys ostentant-lo, més 5 com a secretari. I el nostre protagonista d'avui ja viu allunyat del mundanal soroll josefí.
Telmo Gadea s'ha passat pels micròfons d'Oi per Oi Gandia per a conèixer el seu vessant més personal, lluny dels motius que ho van fer reconegut entre la societat de la capital de la Safor. Amb un semblant relaxat, moreno com a marca de l'època estival, Gadea es qualifica així mateix com un jarrón xinès, amb un cert valor pel que representen i han sigut, però que ningú el vol a casa perquè molesten. Això sí, sempre estarà ahí per ajudar a la falla que ho necessite. Jo crec que estic ara en una fase en la que, ho he deixat per escrit, vull dir que no dono ninguna primícia. Un expresident, i sobretot ara que ja sols queden com a expresidents Jesús García i jo, som el que diria Felipe González d'un jarrón xino, no? Vull dir, sí, tot el món te reconeix cert valor, però ningú vol en casa un jarrón xino, perquè això és una cosa que molesta. I jo ho he entès des del principi, vull dir, el meu temps en la primera fila de les falles, jo vaig ser faller sempre, però reconec que el meu temps al front d'estos càrrecs de gestió està exhaurit, està gastat, jo la falla me demana el que siga, vaig a fer-ho, me demana un article pel llibre, me demana no sé què, el divendres a sopar en els xiquets, el que siga. Però crec que ara és el canvi d'una generació més jove, jo vaig entrar en 20 anys, vaig canviar de 50, és natural que n'hi hagi un relleu, i jo estic a disposició de la falla de Corea absoluta, i després de qualsevol falla que necessite qualsevol cosa que jo li pugui tirar una maneta. Telmo Gadea segueix amb el cap posat en la seva direcció d'estudis dins del Conservatori d'Oliva, al costat de la seva dona i el seu fill i les seues tres filles bessones, té encara la música entre les seues prioritats personals, formant un grup familiar entre sis, encara que confessa la dificultat que això comporta. Allunyat del centre de Gandia, la droga s'ha convertit en el seu refugi on gaudeix d'una vida tranquil·la, o almenys el que li permet el dia a dia. De gustos musicals diversos, Chopin va ser qui el va introduir en la carrera musical, però la Dilla Russa és qui li transmet eixe missatge transgressor de lluita i rebel·lia. La seva joventut la va passar a cavall entre les hores d'estudi i les tecles de piano i la vida social festiva nocturna de la platja de Gandia en els mesos d'estiu. Els meus records estan sempre en la platja de Gandia, sempre. I si m'ho sent algú que tinga pues, entre 45 i 50, pues, lo nostre era, bueno, pues era el final, era la zona nova, eren els pubs, era dormir-nos al sol en la platja, no treballar, beure xupitos, i així hem de dilluns a diumenge. Mantenc la veritat un record molt entranyable, però igual que aquest record de festa, jo recorde perfectament tots els mesos de juliol i agost, estar estiuant en la platja, dinar, fer un ratet la siesta, i mon pare a les 4 i mitja del síndic, a estudiar, i agarrar la bicicleta a 40 graus i anar des del final de la platja fins a Gandia i sentar-me a tocar el piano. Frutas Amador patrocina els esports. Increïble semifinal la que acabem de viure en els Jocs Olímpics de París en la prova de les 110 metres tanque. I és que Quique Llopis se ho ha cregut i ja està clavat en el seu gran objectiu per al 2024, en el gran objectiu per a la seva carrera, ja està clavat de ple en la final dels Jocs Olímpics de París en els 110 metres tanque. És el que és subcampió d'Europa en els últims campionats europeus de Roma i campió d'Espanya, ha arribat a París sense ningú tipus de complexe i s'ha classificat per la porta gran en una final que de per si ja era caríssima. Un sorteig sense sentit, havien enquadrat al pupil de Toni Puig junt als dos millors tanquistes d'estos Jocs Olímpics. Per una banda, l'actual campió del món i segon de sempre, l'americà Grant Holloway, i l'actual campió olímpic, el jamaicà Hansel Parchman. Sols hi havien dos places per a cadascuna de les tres semifinals, més dos més per temps, però Quique Llopis sabia que la seua final estava en la classificació directa. I així ho ha fet, quedant segon amb una marca de 13-17, sols per darrere d'un intractable americà, Holloway, i per davant del jamaicà Parchman, que acabava en 13-19. Demà, a partir de les 21:45 hores, gran final, final històrica dels Jocs Olímpics de París, final històrica per al millor atleta de la història de la comarca de la Safor, final històrica per al grandíssim Quique Llopis.
Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.